había tratado un tema de convivencia, que es pues sobre los perros en la calle. El tema gran és el del 39 i el 55. Farem alguna cosa al Parc del Guinardó, és un parc que estimem moltíssim. Hola, veïns i veïnes del Guinardó. Molt contenta perquè és el meu barri. Sí, que estic molt contenta de poder tornar al barri. Bueno, pues això, moltes gràcies per estar aquí. Merci. Com sabeu, el Parc del Guinardó és una escola que està al bell mig del Parc del Guinardó, just a una de les terrasses on hi ha els parcs infantils. Des de fa un temps estem preocupades les famílies perquè el parc està molt deteriorat. Farem alguna cosa al Parc del Guinardó, és un parc que estimem moltíssim, que té moltíssimes possibilitats i que ens encantaria que l'Ajuntament de Barcelona hi invertís perquè en gaudíssim més. Nosaltres ens agradaria que posessin unes pistes de skate o per patinets al barri perquè ens hem de desplaçar cap a la Marbella i cap a la Inaueta, per allà, per anar i molestar una mica. Llevo una pregunta de mis niñas y de sus compañeros que siempre están jugando al Mas Guinardó y siempre, siempre me preguntan ¿por qué hay 30, 40 pistas de petancas que siempre están vacías? No podría ser campo de fútbol, un skatepark o algo así. Y los niños no sé por qué me lo preguntan siempre a mí. Entonces yo paso la pregunta a usted. Muchas gracias. Visco a la part alta del Guinardó, es a dir, sota mateix del parc. I ara, últimament, tenim un problema que considero que és bastant greu, que és el tema dels robatoris, la manca de seguretat. Tenim por de sortir de casa, perquè ens atraquen. Diguem, han sortit molts temes i com que us vull tornar al micro, ens ho hem apuntat tot, insisteixo. Sobre el parc, molt important, el Parc del Guinardó, de la degradació, etc., on hi ha escoles, en som conscients, s'està estudiant a Parcs i Jardins per fer un pla d'intervenció, de renovació i de cuidados i de millora del parc, o sigui que es té present. Les pistes de skate ens ho hem apuntat, ¿vale? Per poc que es pugui, em sembla una idea xulíssima, o sigui que ens ho hem apuntat. I el de la inseguretat, apuntat el de la inseguretat, estem treballant per generar la figura dels policies de barri, que és una cosa que ens demanaven molt a molts barris, i esperem amb això millorar la seguretat també amb aquesta idea de proximitat, de mediació i de treball amb el teixit comunitari en els barris. I està camí llargat, us torno un micro. Moltes gràcies. Ens agradaria que es flexibilitzés el model d'atenció de suport a les famílies. I aquí no tenim ni espais familiars ni ludoteques i l'accés és difícil, hi ha poques places. Els parcs infantils a l'estiu realment no s'hi pot estar. Vull dir, són parcs que donen molta vida, hi ha molts nens jugants, però clar, a l'estiu el Sorral, per exemple, del Mas Casanovas, fa molta calor i els nens no els pots deixar allà, a veure si hi ha alguna estructura per cobrir-ho. El tema gran és el del 39 i el 55, que m'estranya que ningú digui res, perquè tot el dia en parlem al barri. Ens heu tret el D6. Els comerciants de l'Avinguda Verge de Montserrat estan que trinen. Jo vinc de part de tots els comerços de la part de Verge de Montserrat al voltant de carrer Telègraf, que aquesta tarda, quan ens hem enterat que venies, hem recollit firmes per, sisplau, tornar a l'Axis a Verge de Montserrat. D'entrada, moltes gràcies perquè tenim ja a l'Axis després de 20 anys de demanar un autobús per Ronda Guinardó. No en teníem cap. Jo només vull comentar un problema que està a l'aire, però em sorprèn molt que ningú hagi dit, que és els putos preus dels lloguers. Sé que és un cavall de batalla teu, però volia comentar des del Guinardó que s'acaba el contracte i et diuen, se't queda la cara tot quan et diuen 300 euros més. Ho hem de parar i ens has d'ajudar. Han sortit moltíssimes coses. M'he apuntat aquí més de 45 paraules. Lo dels més petits, bueno, com a mare de petits, molt d'acord amb que la ciutat s'ha d'adaptar molt més, que volem millorar els parcs infantils i tenim una mesura en aquest sentit. I és veritat lo de que hi ha demanda lo dels espais familiars. I aleshores, bueno, anem fent el que podem, perquè n'hem fet de nous en aquest mandat. Però bueno, amb pressupost limitat doncs anem obrint els que podem. Després, el tema dels joguers, absolutament prioritari. O sigui, ens preocupa moltíssim. Nosaltres
hem augmentat els ajuts al pagament del lloguer, estem fent més habitatge públic que mai i, per tant, s'han de regular els lloguers, no hi ha una altra. I ara mateix la regulació dels lloguers és una llei estatal i hem d'aconseguir modificar aquesta llei perquè és una barbaritat. Ha sortit moltíssim el tema de mobilitat, no? Carrils bici, però sobretot autobusos, m'ha quedat claríssim el tema dels autobusos, ho seguirem. He d'acabar, em fa molta il·lusió tornar al Guinardó i veure que està tan viu i tan participatiu, així que moltes gràcies i ens veiem aviat. Merci.